El 24 de juliol de 1846, un veí del municipi de Concord es va negar a pagar els seus impostos en l'objectiu de no finançar les polítiques esclavistes i imperialistes dels Estats Units. Com a càstig, va ser empresonat per l'estat de Massachusetts, fins que un amic seu va intervindre pagant els seus impostos en contra de la seva voluntat. El seu nom era Henry David Thoreau i 3 anys després va escriure este assaig, Desobediència civil. Però què és la desobediència civil? La desobediència civil és el no acatament d'una llei per considerar-la injusta. En paraules de Thoreau, en el moment que va escriure este llibre hi havia aproximadament 1 milió d'esclaus a l'estat de Massachusetts. I tot i que gran part de la població es declarava a favor de l'abolició de l'esclavitud, no manejaven un dit per canviar la situació. Com dia ell, la reforma compta en dotzenes de diaris a favor seu, però ni en un sol home. Al mateix temps, el govern dels Estats Units es trobava enmig d'una guerra en Mèxic, en la intenció de conquerir més de la meitat dels territoris del país veí, la qual cosa acabaria aconseguint l'any 1848. És per això que Thoreau, que si bé no denunciava les accions violentes en contra dels esclavistes dutes a terme per grups armats abolicionistes com els Free State Men, no creia que la violència fora la millor ferramenta per lluitar contra la injustícia, va decidir exercir la desobediència tributària negant-se a pagar impostos. Perquè si lluitar contra el mal no és un deure, almenys si ho és, no donar suport a aquest mal. Thoreau no volia contribuir al finançament d'un estat malvat en els seus diners, i és per això que la impassible maquinària estatal va conculcar violentament la llibertat del filòsof empresonant-lo. Baix un govern que empresona algú injustament, el lloc que ha d'ocupar també el just és la presó. Però, Víctor, que cada un decidisca a què vol dedicar els seus diners és incompatible en l'estat democràtic on tots paguem impostos i triem de manera conjunta i indirecta a què s'han de dedicar. Clar, perquè el de Thoreau és un pensament anarquista, on la democràcia és una forma de govern imperfecta que no garanteix la justícia. Per als anarquistes, la democràcia és l'ús i legitimació de la violència estatal per imposar la voluntat de la majoria. I és que desobediència civil no és només un assaig antiesclavista, sinó també una declaració de principis. L'individu és un poder superior i independent del qual es deriva l'autoritat de l'Estat, que ha de tractar-lo en conseqüència, és a dir, respectant la seva llibertat i, per tant, reconeguent-li la seva sobirania fiscal. El que vota la majoria no sempre és el correcte. I tinguent en compte que el desitjable no és cultivar el respecte a la llei, sinó a la justícia, qui ame la justícia la complirà quan el govern la infringisca, sent la inacció davant la injustícia perea i covardia. Vosaltres, què en penseu? És la democràcia el sistema de govern perfecte? És lícit obligar a la gent a finançar polítiques contràries a la seva moral? Hauríem de poder decidir a què dedicar els nostres impostos i a què no? Deixa'm la teua opinió als comentaris, m'interessa llegir-la.